llavors també, bueno, us volíem avançar perquè davant de l'actualitat d'Andorra, doncs, també hem incorporat dues conferències en el cicle, una per finals de maig, que hem d'acabar de confirmar data, però en relació al tema de l'heliport, que penso que és interessant, ja que ha sortit el concurs, i previ a propostes de concurs i tot, pues, donar sempre el màxim d'informació possible. I una altra en relació als espais urbans, també, com que, bueno, tema d'envelliment d'avingudes o carrers, que també hi ha bastants projectes en aquest sentit, que serà cap a inicis de juny. Una agenda una mica apretada, però pensem que són temes interessants. Llavors, bueno, avui, amb el Coque i el Dani, és complicat presentar-los perquè són dos arquitectes, però ara ens explicaven que es dediquen molt a la recerca, són professors de l'ATSAT, del Sant Cugat del Vallès, i bàsicament s'anirien presentant ells perquè el seu currículum és molt, molt ampli i toquen molta matèria, així que sense més. Moltes gràcies. La primera cosa, jo estic molt content d'estar aquí amb vosaltres. Primer convidat per un bon amic, company de fatigues a l'escola, com el Jordi, i per tant, qualsevol cosa que em proposa sempre li diem que sí, amb la qual cosa que ja aprofito per dir que, en fi, estem per el que faci falta. Això és la primera cosa. La segona és que, en fi, el tema que vam estar remenant com bastants temes a parlar, i ens sembla que és un tema una miqueta que pot generar un cert debat, com a mínim, no? Un cert debat, i això jo crec que com a mínim ja és interessant. La tercera cosa era presentar-nos una mica. Nosaltres sempre ens presentem una mica com a soldados rasos, que diuen, no? O sigui, som professors associat tipus 1, que vol dir l'escalafó més baix de l'escola d'arquitectura, no? Allò, com diríem, com l'escòria. Però en canvi som els rarets. No, i no m'importa dir-ho, perquè a més l'escòria és una cosa que té molta utilitat, també, diguéssim. Però, o sigui, som com els rarets de cada departament. Jo pertany al departament de projectes, el Dani pertany al departament d'urbanisme, no? Com es diu? Ordenació. I ordenació del territori, que sembla un eufemisme moltes vegades, no? Perquè per almenys per les nostres contrades mai havia estat tan desendreçat. I en aquest sentit, el que ens agrada i el que ens caracteritza una miqueta, i si ens heu seguit algú de vosaltres una miqueta, és, sí que fem discursos i podem xerrar molt i tal, però sobretot fem moltes accions. O sigui, el que ens interessa a nosaltres és l'acció, vinculada a l'aprenentatge. I per tant, més que dir moltes coses molt ben articulades, acadèmicament molt ben treballades, el que ens dediquem és entrar al laboratori. El laboratori és la realitat, i per tant portem els nostres alumnes una mica d'exploració, de cacera. De quan en quan algun lleó se'ns menja algun, però la realitat és la que ens dona un retorn molt interessant a l'hora de poder copsar allò que després un pot més o menys articular o no. Veurem algunes d'aquestes coses a la presentació d'avui, i en aquest sentit, alguna altra dada més del meu currículum? No, bàsicament que som entusiastes, jo diria, perquè si no, no és difícil explicar com es poden fer moltes de les coses que hem fet sent professor associat. I després, els últims 5 o 6 anys, sí que hem entrat en un treball on ens ha donat bastants fruits a nivell de projectes europeus, i per tant treballs de recerca i cooperació, aquests molt vinculats sobretot a treballs d'eficiència energètica, amb l'edificació pública, amb metodologies d'intervenció, etc, etc. Era una de les possibilitats, però ens va semblar que venir a Andorra, segurament parlar de la fusta, que és una cosa que se'n veu poqueta, diguéssim, paradoxalment en aquest país se'n veu poqueta, ens semblava una mica més provocador, i sobretot intentar enmarcar d'alguna manera tota la problemàtica o tot el que està passant en un entorn europeu ampli, i mostrar una mica l'estranyesa de per què encara cap al sud encara no hem arrencat. Sembla que per almenys per l'àmbit metropolità comença a arrencar una miqueta, i veurem alguns exemples, però clar, és que hi ha altres països que van com a tiros, i van d'una forma espectacularment potent, i no entenem per què això no succeeix aquí, perquè d'alguna manera matèria primera n'hi ha per un tubo. En aquest, no sé si tu del teu currículum vols afegir alguna cosa, que el teu és encara més ampli. Jo havia treballat, a nivell particular sí que havia treballat, i ara ho comentava amb una companya aquí, havia treballat 6 anys amb un magnífic arquitecte, Lluís Maria Vidal i Arderiu, que havia treballat a la Cerdanya i havia treballat molt a la Seu d'Urgell, era l'arquitecte del bisbe, i per tant doncs, havia fet la Biblioteca de Sant Agustí i el Museu Diocesà i no sé quantes coses més. I la veritat és que tornar per aquestes contrades, doncs, m'ha portat uns bons records. No? No sé si volies afegir alguna cosa, i si no, comencem una mica la xerrada. Sí, no, diguem que bàsicament jo vaig vindre des de l'urbanisme,
Pues em van dir, tu te dediques al medi ambient, i dintre del medi ambient, pues, en aquell moment, en el 94-95, pues vaig descobrir l'informe d'Olbris i amb el capítol 1 i 2 et deia, mira, esto es lo que vendrá, no? I l'energia i el carboni estava allà enmig. Llavors se'm va preguntar, bueno, tens que medir la sostenibilitat. I la sostenibilitat, pues, bueno, si medim el carboni ja serà molt, no? Llavors vaig intentar medir el carboni, però vaig per casualitat i vaig coincidir amb una persona que també amb la que hem col·laborat molt, que és l'Ivan Muñiz, que és un doctor en economia aplicada, i ell deia, ostres, mira't l'empremta ecològica. Llavors vaig començar a comptar carboni, però al revés, no de dalt cap a baix, sinó de baix cap a dalt, des dels consumidors. I per tant em vaig acostar a preguntar-me què fan els consumidors. Llavors, entre tot això, doncs fem un primer construmat i d'aquí surt el 34 quilos, i amb un segon construmat ja més, que ja sortia empremta de carboni, amb un segon construmat ja més professional, ens vam detectar que la rehabilitació energètica era... hi havia una gran oportunitat. Llavors aquí doncs, resulta que pillem un projecte europeu i ens hem passat 5 anys fent la mili amb eficiència energètica, però mirant-ho molt des de la microeconomia, des de què fa la gent. I amb això doncs, ens ha creat com una mena d'especialitat, una miqueta nova, i que va coincidir també doncs, amb les petites aventures que fèiem a l'escola del Solar de Caldón, que també doncs, han sigut... els solars de Caldón són durs, però són interessants perquè al final fas una cosa. Llavors, durant aquests anys de la crisi, doncs, no hem parat de fer coses. En el fons, ha sigut una miqueta així, de casualitat. Veureu que el perfil del Dani, els que no el conegueu, és més, diguéssim, més acadèmic, més seriós, més rigorós, més numerero. El meu és més saltimbanqui, més, una mica més gamberro. Jo crec que en aquest sentit, per això vam comentar amb el Jordi de fer una xerrada, diguéssim, amb aquests dos tons, perquè ens sembla que pots... Pel camí podem dir alguna bestiesa, també us agrairem que us queixeu si el que diem algú és expert en la cosa i diu, us passeu tres pobles, però d'alguna manera tampoc ens importa, perquè una de les coses que hem après és que n'hi ha molt poques de certeses, si és que n'hi ha, i per tant, precisament per això l'acció té un valor molt important i la Bíblia de les coses cada cop en té menys. És veritat que consultem i que mirem molts llibres i d'allò, però sempre amb un esperit crític. Bé, comencem. Com veieu aquí, us presento primer una mica el guió de les coses que intentarem parlar, no? Farem una entrada perquè no sé si algú que tingui una mica de dificultat de saber en el moment i en l'entorn en què està, farem una entrada genèrica d'explicar per què el desenvolupament sostenible i la fusta doncs, d'alguna manera tenen una part, com som cosins germans, per entendre'ns. Una passada per què passa a Europa, no? Què tenim a Europa, no tenim petroli però tenim molts arbres i per tant com aquesta oportunitat l'han vist alguns altres i de quina forma d'alguna manera es gestiona. La part segurament més tècnica serà aquesta tercera, no? El paper de la construcció en fusta en la creixent demanda d'eficiència energètica dels edificis. Com bé sabeu, a l'entorn europeu el 2018 el tenim ja mateix i per tant el que ens anomenen els Nearly Zero Energy Buildings i el Nearly Zero Impact Building estan aquí. Són edificis que han vingut de nova planta per quedar-se i per tant que canvien completament les relacions amb l'entorn, que canvien completament la seva... o que accentuen moltíssim tots aquells conceptes d'eficiència energètica, de relació amb l'energia i de relació amb els materials. I per tant, no sé, en el nostre país sembla que, no, que el 2018 no arribi mai perquè no ens hi acabem de posar, però clar, però el calendari va passant. I per tant farem una repassada què significa aquest tipus d'edificis, què passa quan aquests edificis d'alguna manera estan fets i com podem treballar sobre aquests edificis i el paper de la fusta com a sistemes constructius de gran avantatge per construir aquest tipus d'edificis, que torno a dir, el 2018 seran d'obligat compliment per l'administració per edificis per equipaments i el 2020 per tot tipus d'edificis de nova planta. Està per veure la deep renovation, diguéssim, la renovació profunda, cap a quan serà obligatori, però és un marc d'alguna manera d'obligat compliment, com a mínim en l'entorn, diguéssim, de la Comunitat Econòmica Europea, o si queda encara alguna cosa d'ella, no? Llavors, en aquest sentit, fer un repàs i veure què significa ens sembla que és absolutament capdalt.
Parlarem de la nostra experiència, d'un material que creiem que és serà el material, com a mínim, de la primera part, o un dels materials protagonistes de la primera part del segle XXI, que és el CLT, el contralaminat, diguéssim, el tauler de contralaminat. Pensem que no per una causa únicament mediambiental, segurament no és la principal, és més per una qüestió, pensem nosaltres, econòmica i de velocitat de construcció, i d'aquesta manera s'està imposant en moltes de les ciutats centroeuropees, i també comencen a aparèixer ja casos fort interessants en l'entorn com a mínim català. Us ensenyarem el que hem fet nosaltres amb CLT, i el que estem construint nosaltres, que ja us avanço que hi ha algunes coses bastant, dius, hòstia, aquests van forts, val? Us explicarem també, farem una passada per un referent d'una escala similar i d'un tamany i d'una problemàtica similar a la, no, similar no, però com a mínim de país, que és la regió del Vorarlberg, una regió que els que no conegueu us convido que visiteu si us interessa el món de la fusta, perquè és el més punter que nosaltres coneixem, sobretot des d'un punt de vista d'integrar. El que ens interessa aquí és com a idea de país, com a idea, diguéssim, d'oportunitat, en la qual no és una oportunitat per l'arquitectura o per l'enginyeria, sinó per tot el que hi ha al voltant de la fusta, no? I com totes aquestes vessants estan integrades, i per tant, d'aquell problema que teníem fa 40 anys, que es morien de gana pràcticament perquè la seva indústria pesada havia caigut, van mirar al redor, van veure que hi havia arbres, i amb arbres van fer la cosa. I evidentment avui en dia són punters tecnològicament, i la presència de la construcció en fusta en aquest entorn és, diguéssim, d'una presència molt important. I al final us deixarem algunes preguntetes, per si hi ha una estona per poder xerrar o per poder discutir, sobre el que veiem nosaltres, no? Un potencial, d'alguna manera, en aquest país, que ens sobta moltíssim que veure tanta pedra i tan poca fusta, diguéssim, no? Tan formigó i tan poca fusta, no? O la fusta utilitzada des d'un punt de vista més, diguéssim, de treballs interiors, etc., però no des d'un punt de vista estructural ni des d'un punt de vista de central. Bé, aquest és una mica el plan. Comencem amb la primera, no? La fusta i el desenvolupament sostenible, i aquí és inevitable començar pel canvi climàtic, no? I aquí, Dani, et demanaré que quasi que comandis tu, d'alguna manera, no? Bueno, pues el canvi climàtic és perquè, és una imatge de les tendències futures, però a mi la que m'agrada explicar és l'anterior. O sigui, darrere d'això hi ha dues persones, no? Realment el canvi climàtic, per explicar el canvi climàtic, està molt relacionat amb la història de l'energia. La història de l'energia, l'energia ha sigut molt important els darrers 200 anys, en la formació de totes les ciutats, i tenim un planeta fet de ciutats. Per tant, és un element crucial. La gent de les ciutats es pensa que les coses arriben soles. No, no. O sigui, les ciutats estan hiperconnectades i depenen d'una quantitat d'energia que ni ells tenen al cap. Això hi ha alguna imatge del Mr. Fuller del 1934 que és comptar les coses amb esclaus energètics. O sigui, un tio que treballa per tu, un esclau. Quants esclaus tenim treballant per nosaltres amb 80 watts hora durant 24 hores durant 365 anys, no? En tenim centenars al nostre cervell. Clar, això durant els darrers 200 anys ha passat, però és difícil que continuï. I això és molt important, ho tenim que tenir molt present. La història de les energies, del progrés tecnològic d'aquests darrers 200 anys, a més, les històries van creuades, no? O sigui, primer era tot fusta, després va començar el carbó, després l'electricitat comença, però para. Llavors arriben el petroli i el gas, sobretot amb les guerres. Llavors la nuclear es pensava que no seria mai una energia útil, es desenvolupa durant la guerra, demostra que és útil, però llavors arriben els accidents, hi ha la relació amb les guerres, els preus, amb els 70, arriben, es recuperen les renovables que existien des de sempre, i llavors ara estan totes a la carrera. I a la carrera, però vull dir, que hi ha dos països que són 1.300 i 1.100 milions d'habitants, que són Xina i Índia, i que necessiten molta energia. I, per tant, això va en sèrio. Llavors, a Europa, sota Europa no n'hi ha. No n'hi ha. Som els pobres del món. I això ens obliga a avançar-nos. No tenim més alternativa. L'altra història relacionada amb l'energia és la història del canvi climàtic. El canvi climàtic es va runtar per als genios al 1900.
Es fan els càlculs per calendar el 1932, però fins al 1947-48, que aquest, el senyor de la dreta, el Rivel, no té calés per fer un estudi a Bikini, no sabia. Si vols assenyalar, sí, sí. Aquí tens el botonet del centre, és el que hem marcat. Sí, aquest és el que llença la pilota, bàsicament a Bikini fan estallar unes bombes nuclears i hi ha uns isòtops que es belluguen i no saben com es belluguen. Llavors els caps de setmana es preocupen, ell i Suez i Platt, en com, què podria estar passant amb el carboni. Llavors, pues per l'any 56 diuen, no, és que resulta que ens sembla que el carboni és absorbit, les molècules de carboni són absorbits per els oceans però són rellençades immediatament. Clar, si era així, tot el carboni de tota la revolució industrial estava allà dalt. El que va passar és que en aquell moment hi havien refredaments puntuals per erupcions volcàniques. Llavors, diguem que el govern dels Estats Units va dir això no estava molt clar. Però el que van aconseguir és que van pagar aquestes dues màquines, a Killing, i llavors Killing va estar medint durant 10 anys. Des del 56 la màquina va estar funcionant. Fins al 62, i medien un submarí nuclear. Posaven una màquina, emergia a l'Antàrtida i cada 4 mesos traia un punt, un dels punts d'aquesta gràfica, emergia de l'Antàrtida i media. Fins que van desmuntar la primera màquina. La segona màquina es va quedar mal en l'OA i es van quedar sense calés. I va haver-hi un moment, aquí hi ha un moment en aquesta gràfica que ha fet un punt. Es va deixar de medir. Cap màquina del món estava medint la concentració mundial de CO2. Però ells sabien que estava pujant. Per què? Perquè la màquina de l'Antàrtida era molt clara, però no podien dir. I llavors tenien una assegurança impressionant sobre això, però realment estava rebatuda per alguns fets. Fins que el 72-73 va rebotar. I llavors, del 72 al 80, aconsegueixen calés per fer estudis i bàsicament el senyor Manabe fa els primers models terraquis que passaria amb una concentració de carboni més elevada, primers balanços energètics, i aquest és el senyor Hansen que fa el primer article a Science el 1981. Aquests dos senyors d'aquí són els premis Nobel de Medi Ambient d'aquest any. Des de que va començar aquesta història fins ara han passat gairebé 60 anys. Després d'això, pues a París, pues aquest octubre passat, pues s'ha firmat el Paris Agreement. L'han firmat pues la Unió Europea, Xina, Índia i USA i els Estats Units. Ara els Estats Units segurament faran marxar enrere i tornarem a tindre un problema. També és veritat que això pot ser molt crític perquè són mecanismes voluntaris de declaració d'emissions. Però el que està molt clar és que la Unió Europea amb això sempre ha portat a fer l'aposta més arriscada, més avançada, i ha tingut que fer l'aposta més avançada perquè sota Europa no hi ha energia. I per tant acabarem tenint un problema. Per tant, és normal que les directives europees pues, vagin apretant i continuaran apretant i apretaran, vale? Per baixar la quantitat d'energia primària i el CO2. I evidentment això està afectant i afectarà l'edificació. En termes d'eficiència, ara ho veurem, d'aquí un 14 mesos tots els edificis d'Europa seran nil i zero, però venen dos ions. O sigui, hi ha per una part la Deep Renovation, la renovació profunda, que no, ningú s'atreveix amb això, però això arribarà. Que és el gruix de l'edificació, o sigui, la gran quantitat del parc edificat. I això jo m'atreveria a dir que estarem entre el 60 i menys 80% de tots els edificis d'Europa el 2050 en funcionament. I la tercera pata que falta, que ja veurem quan arriba això, i una miqueta però el que volíem explicar avui és evidentment si els edificis no consumeixen energia, l'energia es consumeix construint. I clar, amb això no tenim directiva, però és molt. Normalment, quan es calculen emissions directes, des de dalt cap a baix, es distribueix de forma estranya i és difícil anar a buscar la quantitat d'energia que es necessita per construir.
Vale. Per què? Perquè com que està separat, construcció està dintre indústria i després tens transport. Però per construir un edifici, si ho fas de baix cap a dalt, necessites els materials, necessites transportar-los i necessites les obres per ensamblar-ho. És bastant més del que ens pensem. És similar, està per sota, un terç del de la útil. Però quan baixes el de la útil, clar, el de construcció està aquí. En un cas com Andorra, pues, a més, déu-n'hi-do els lius que comporta tindrà els camions construint cap a dalt i cap a baix. A més a més. Bueno. I això seria una foto. Abans de... Això és, bueno, la nostra imatge de què va passar amb el CO2. A Espanya, pues, va augmentar un 100% fins al 2005. Sí. Fins al 2005, fins al 2008, pues, teníem que baixar un 15% i havíem augmentat el 110%. I quan va estallar la bombolla, això és el número d'habitatges iniciats i terminats, el 2014, ara ha pujat un 3%, estem una miqueta millor. Però, clar, què va passar amb el CO2? Pues el CO2 d'Espanya, pues, es va desplomar. Per tant, és l'edificació, entre altres coses, però l'edificació arrossega molt CO2. Molt CO2. Bé, per tant, si l'edificació arrossega molt CO2, onda, hi ha algun material entre nosaltres que d'alguna manera sigui capaç de fixar CO2 en comptes de metre, etcètera, etcètera, etcètera? Tots els que esteu aquí segur que sabeu que és la fusta. I per tant, si totes les polítiques, com a mínim les europees, s'encaminen cap a disminuir en el sector de la construcció el CO2, pues no tenim més remei que passar. No és una qüestió, diguéssim, de militància o de creença, que també, nosaltres dos som militants i creients, però sobretot és una qüestió, primer, d'oportunitat sí o sí, és l'única manera que nosaltres tenim, l'única, i totes les altres coses que van, d'alguna manera, que van afegides. Bé, la pregunta llavors és des d'un punt de vista europeu, hi ha algun tipus de direcció o de recomanacions des de la comunitat? Pues sí, hi ha unes, i en aquest sentit s'acull d'alguna manera als famosos protocols de Kyoto, que ja fa 20 o 25 anys que es van firmar, però que d'alguna manera tenien alguns mantres vinculats a la fusta. El primer era, escolta, el patrimoni forestal ho és un patrimoni, i per tant la seva gestió l'hem de fer no de qualsevol manera, per tant l'hem de fer d'una forma sostenible, i aquesta és una d'alguna manera una cosa molt laxa, no? Que s'entén per fer una gestió sostenible, però com a mínim ja en el mercat des de fa bastants anys van aparèixer uns segells que asseguraven o figurava que aquella procedència d'aquella fusta procedia de boscos gestionats d'alguna forma sosteniblement, no? I per tant podíem tenir nosaltres la certesa de que aquelles fustes que utilitzàvem a la construcció podrien ser d'alguna manera d'una procedència raonablement mediambientalment decent. La segona recomanació que feia era la contrària. Diu, escolta, per una banda, doncs, fem una reducció de l'explotació abusiva de la fusta, no? Les clàssiques fotografies quasi pornogràfiques, no? O sigui, això és gestió de forestal, però absolutament insostenible, no? Que desertitza, que destrossa territoris, etcètera, etcètera. Per tant, la gestió d'aquests boscos no es pot fer de qualsevol manera. L'haurem de fer d'una forma molt específica, d'una forma en la qual no es destrueixi el medi, d'alguna manera que hi hagi una certa continuïtat, etcètera, etcètera, no? I per tant, la manera habitual que es procedia a molts dels territoris, no només els tròpics o l'Àfrica o Àsia, sinó també a Europa, d'aquestes, diguéssim, batudes tremendes, doncs generava unes, o generava unes, uns desequilibris mediambientals com molt importants, unes desertificacions molt fortes, etc. De fet, se'ns ha introduït en el codi genètic a molts de nosaltres, encara que tallar un arbre és una cosa com absolutament tremenda i tal, no? I que per tant la construcció de fusta va contra la d'allò, quan en canvi molts dels que esteu aquí sabeu que d'alguna manera els arbres fixen aquest CO2 sobretot en els primers 25 anys de la seva vida, i per tant que és quan estan fent aquest creixement. Per tant és important anar accentuant aquesta d'alguna manera acceleració de fixació de CO2 i anar construint un sumidero en els nostres edificis. Tu talla-me, Dani, si vols. Perquè... Sí, ja, també és molt important en termes històrics. Els ecòlegs, o sigui, els Ehrlich i el Jared Diamond recorden la relació de totes les civilitzacions amb els boscos.
O sigui, si tu gestiones mal els boscos, si els tales per crear, per alimentar-te, per crear moltes quilocalories, és molt probable que tinguis problemes d'erosió. I això, pues, bàsicament, està a l'arrel dels col·lapses de moltes civilitzacions. La història de la humanitat és la història de l'erosió del sol per la mala gestió dels boscos. Llavors, exemples avui en dia, pues, la frontera entre Haití i República Dominicana. La República Dominicana, pues, ha gestionat els seus boscos perquè era un hereu del Berenguer que sortia del Trujillo, pues, li va passar per la bola preservar els seus boscos, i al costat, pues, tens Haití amb problemes d'erosió, avui. Exemples en el passat, pues, col·lapses, pasques, acabar canibalitzant-se els uns als altres perquè es van erosionar, no tenien res per menjar. I exemples d'èxit, la civilització japonesa a Tokugawa, no? O sigui, durant 250 anys van mantindre la seva productivitat natural, la seva alimentació, amb restriccions de natalitat, i sobretot gestionant molt bé el sol i utilitzant molt bé les seves quilocalories i amb un comerç mínim, no? Per tant, això és important. Hay que ir con cuidado con esto. O sigui, sobretot no podem acabar amb els boscos, bàsicament per una qüestió de manteniment del nostre sol fèrtil. Però, per una altra banda, en termes de productivitat natural, Europa... Superexcedentària. Superexcedentària. Per tant, hi tindrem cada vegada més incendis. No, en aquest sentit, els que us interessi també d'allò, la lectura del Jared Diamond al llibre Col·lapse és fantàstic. O sigui, explica tota aquesta història i realment és... a part de ser colpidor, realment et situa en posició. Bé, què més ens diu les recomanacions, diguéssim, escolta, la valorització energètica de la biomassa per l'estalvi d'energia fòssil, no? A Europa hem dit, mirem a sota, no hi ha res, mirem a dalt, hi ha el sol, però pel mig hi ha alguna altra cosa, bueno, fa vent i el podem aprofitar, els països nòrdics l'aprofiten, i després tenim aquesta producció excedentària de biomassa, que per tant podem convertir una part d'ella, no tota, no? De seguida hem descobert la biomassa i llavors vinga, ara ho cremem-ho tot. No, un moment, cony, durant 50 anys o 100 anys, potser la fem servir per fer edificis i potser quan ha acabat la seva vida útil, potser, no? Ara, tota la fusta tampoc és tota igual, i pertany a una part que sí que clarament és utilitzable. Potser a les ciutats, quan hi ha molta concentració i molta densitat, no és una energia interessant, però en canvi en el territori amb una baixa o mitja densitat pot ser molt interessant, etcètera, etcètera. No? I per tant, aquesta valorització energètica de la biomassa pot ser, ha de ser feta a consciència també, no pot ser feta d'una fórmula, d'una manera també, torno a dir, abocada. Ho dic perquè fa uns 7 o 8 anys recordo a un conseller de Medi Ambient de Catalunya que deia unes animalades a l'alçada d'un campanar, no? O sigui, era substituir les centrals nuclears per centrals de biomassa de la mateixa potència. No, esclar, no havia entès res encara aquell home, no? I era el conseller de Medi Ambient, no? Llavors dius, home, hòstia, anem amb cuidado segons com diem les coses, no? Molt bé. I finalment, l'última recomanació diu, escolta, és que un dels factors molt interessants que es pot desenvolupar és precisament aquest desenvolupament de l'ús de la fusta de la construcció. Si us fixeu la fotografia aquesta d'aquí, quan parlem de construcció en fusta, encara molta gent recorda aquestes meravelles. Jo només vull recordar, quan veig aquestes coses, que moltes d'aquestes coses tenen més de 300 anys. No crec recordar que cap formigó que tingui 300 anys, ni cap acer que tingui 300 anys. No? Llavors, aquesta espècie de tortura, a vegades comencem les conferències del Dani passant la pel·lícula dels Tres Porquets, no? I presentant-la com el document més terrorífic que mai ha generat contra la construcció en fusta, quan s'avolta d'allò. Llavors la gent espera una cosa i quan comença a sentir la musiqueta i tal, comencen a riure. I quan acaba la pel·lícula tothom diu, hòstia, és brutal. Si us la mireu, quan arribeu a casa, busqueu-la per a YouTube o el que sigui, mireu la pel·lículeta del Walt Disney del 38, dels Tres Porquets, és demolidora. O sigui, és demolidora i a més d'una mentida, però rere mentida, és brutal, no? Bé, doncs la gent té aquesta imatge. Clar, nosaltres evidentment que l'elogiem, però no estem defensant aquesta imatge. La defensem patrimonialment perquè explica'm la història i tal, però nosaltres les nostres ciutats les hem de construir d'aquesta manera. Les hem de construir, potser amb la fusta no vista, segurament tenim territoris on el clima és molt feréstec, no cal ser explícit, de la mateixa manera que no tots els edificis són de formigó vist, o d'obra vista o el que sigui, però com a mínim els farem, vull dir, amb el seu pes, amb la seva d'allò, el màxim que puguem de fusta. Veurem exemples perquè aquesta tecnologia està a l'abast, ja és econòmica, diguéssim, ja és competitiva.
És molt competitiva en termes de temps, perquè podem construir el doble de ràpid, i per això els nostres promotors o amics, diguéssim, dels quartos, els agrada molt més aquesta vessant que la mediambiental, però aquesta és molt important. Si una cosa pesa 4 o 5 vegades menys, doncs 3 o 4 o 5 vegades menys de transport, etc, etc. En parlarem més endavant. Però vull dir que aquesta família de coses a realitzar són absolutament imprescindibles. Òbviament, entendre que aquest material és renovable i, per tant, que és d'aquests que d'alguna manera treballen amb economia circular, que podem fer un cicle de vida tancat, etc. Totes aquelles coses que cal permanentment recordar, per molt sabudes que siguin. Una dada que a nosaltres ens agrada dir, no? De les moltes dades que apareixen, una és aquesta, i que és d'alguna manera per mi la més clara. No? Una tona de fusta empleada a l'edificació és 1,6 tones de CO2 menys a l'atmosfera. No? Diguéssim, aquesta idea de sumidero, no? d'element de fixació, és una dada que és imbatible. No hi ha cap altre material que ho faci. Diguéssim, dels que sí que és veritat que podem construir amb palla, ens encanta, podem construir amb adob, etc. Però materials que puguin competir a la mateixa lliga que competeixen diguéssim, l'acer, el formigó, la ceràmica, etc. Per nosaltres només tenim la fusta, diguéssim. Els altres testimonialment són molt interessants. Creiem moltíssim també en el futur, per exemple, de la terra crua. I la combinació de terra crua amb fusta. Hem vist coses extraordinàries al centre de França, els grans ateliers, coses realment magnífiques, com a materials reguladors de la higrometria dels habitatges, etc, etc. Però com a material, diguéssim, que en massa està apareixent d'una forma molt important, la fusta és imbatible. I en aquest sentit, aquesta eina mediambiental, no hi ha cap conseller de qualsevol administració que pugui rebatre-la, en aquest sentit. Anant ràpid, un edifici de fusta és mitja tona. Per tant, 50 metres quadrats per habitant, però serien 25 tones de fusta, que serien doncs, 35-40 tones emmagatzemades. La nostra empremta, que està en 10 tones, tindria que baixar a 5 tones. L'empremta personal, eh? L'empremta personal. Per tant, vull dir que allà amb el vostre edifici podríeu tindre emmagatzemada, però jo què sé, el 25% de les tones de l'emissió de la vostra vida. Molt bé. Bé, com hem vist que deia Kyoto, quines coses et recomanava, com la fusta té una presència d'allò. Molt bé, què passa amb Europa, no? Hem dit, no tenim petroli, tenim alguna cosa de vent, tenim d'allò, bueno, però ens agrada aquesta foto a nosaltres, no? O sigui, de dir, escolta, què és? Quina és la nostra... això seria quasi com el nostre hort, no? L'hort europeu, diguéssim, on cultivem d'alguna manera la nostra matèria primera, i per tant, hi ha països, hi ha àmbits, hi ha zones on realment ho han entès, hi ha zones on ho han entès des de fa més de 150 i de 200 anys i no ho han deixat de fer-ho, hi ha països centroeuropeus i França que fa 40-45 anys van fer un canvi radical, i la fusta, que era un material bàsicament del territori rural, la modernitat l'havia apartat, doncs va tornar a renéixer en molts d'aquests àmbits, en àmbits que encara no sabem què fer, no? Aquí, hòstia, la cremem, aquí bàsicament ens dediquem, als nostres boscos serveixen per apagar, o sigui, nosaltres apaguem els incendis, ens gastem els quartos apagant els incendis, no? Quan en canvi tots sabem que en un clima mediterrani l'incendi és una forma de propagació i de no sé quantos, però clar, com no hi ha gestió, com ha desaparegut una part important de l'agricultura, etc, etc, i ara em passo tres pobles, si hi ha algun enginyer aquí de medi ambient li demano disculpes, però diguéssim, com no té els mitjans per poder fer una gestió adequada, clar, fins que no entenguem que això és un recurs i no un problema, no podem donar-li la volta a la història, no? Hi ha molts de nosaltres que ho estem dient. Clar, la resposta següent és de dir, home, és que el que tenim aquí no és el mateix que tenen aquí i que tenen aquí. I jo dic, efectivament, no és el mateix, perquè aquí hi ha Andorra, o aquí hi ha la Garrotxa, hi ha el Pirineu, i s'assembla bastant aquí, i després tenim tot l'arc mediterrani. Per cert, vull recordar que l'arc mediterrani té un clima que és mediterrani, que molta part de Califòrnia té un clima mediterrani, i allà es van inventar els principals tableros que avui en dia utilitzem, com els Oriented Standard Boardings o contraxapats, etc, etc. Què vol dir? Vol dir que cada entorn amb els seus arbres té que fer una gestió específica i donarà materials. No podem demanar-li al Solsonès que produeixi els avets que produeixen a Finlàndia. Evidentment que no. Però en canvi, amb la producció que tenim al Solsonès podem produir magnífics productes
Per això només cal, home, la intel·ligència humana, la ciència, la universitat, les indústries, etc. Muntar un clúster que ja parlarem més endavant. Hi ha una altra cosa que s'agafeu el capítol sobre boscos de... O sigui, mediament a Europa, del Dorbris, el libro gordo del Petete, sobre els boscos, pues són números del 95, no hauran canviat gaire, però bàsicament la fusta, o sigui, els boscos d'Europa produeixen paper. I el paper s'utilitza pues, en gran part, es llegeix, es llença, i amb una miqueta de sol se'n va a la incineradora, no? I se'n va cap allà. Si tu aquest paper el converteixes en aïllant, o aquesta fusta la converteixes en aïllant, o aquesta fusta la converteixes en estructural, doncs dura 365 dies per 30 anys. Vale? És 10.000 vegades més eficient. És una locura que de l'ordre del 75% de la fusta que els traiem a Europa la convertim en paper. És una animalada. Vale? Jo no sé encara perquè nosaltres quan les poques coses que construïm, que les construïm per aquí, no sé perquè encara per aïllar-les, per exemple, tinc que utilitzar un material que ve d'aquí, no? Que ve de la Selva Negra, o que ve del centre d'això, no? El Pavatex o el Gutex. Per què? Per què el meu país encara no produeix aïllaments de fibra de fusta? Quan en canvi cada estiu es gasten, se'm crema, no? I tinc que gastar-me els calés. Això no ho entenc, la veritat és que no ho entenc. Potser que perquè la petroquímica, la leuquèmica i la Bayer estan a Tarragona, no ho sé, poder sí, i que fan pressió, però escolta, és que, vull dir, estem tirant-lo per les escombraries, no? A nosaltres, d'alguna manera, ens agrada a vegades pensar que en fi, entraríem en un altre territori, no? Però en el territori, per exemple, del residu sempre parlem que la caca no és una merda, diguéssim, que la caca són quartos, doncs aquí el mateix. O sigui, els boscos són quartos si els sabem gestionar bé, perquè són recursos magnífics, no? Bé, què ens diuen des d'Europa? Home, pues, aquí ens posem encara més restrictius, no? La tala d'arbres es manté per sota de la producció biològica, per suposat, el que hem dit abans, no? Si no podem arrasar i, per tant, hem de fer unes tales, això són unes fotografies de Finlàndia, per exemple, no? Aquest senyor d'aquí estudia 6 anys per poder fer una tala d'una forma que pràcticament no destrossa la resta del sotobosc, amb unes màquines que la majoria d'elles ja són elèctriques, amb tota una sofisticació i amb un cuidado que en un segon i mig agafen, l'arrenquen, com estan descrivint per aquí, el giren, el tallen, el trossegen d'una forma extraordinària i els arriben les ordres per satèl·lit i el diuen, escolta, necessito diàmetres del 18,5. El propi de GPS reconeix quins són els arbres, o sigui, una tecnologia extraordinària. Si mai aneu a Finlàndia, no deixeu de visitar, o a Àustria, boscos de gestió, perquè és algo realment espectacular, que a més a Finlàndia encara fan el transport, el fan per rius, de forma fluvial, amb qual els números que els resulten són imbatibles. No? Evidentment, la capacitat de creixement es conserva de cara al futur, és l'única opció. Tot i que ser ara molt excedentaris, aquesta condició no la podem perdre, no la podem deixar de mantenir. En aquest cas, són una fotografia de boscos austríacs. I per tant, bueno, ja es veu que són uns boscos amb unes capacitats de producció fantàstiques per tauló i per fustes massisses, etc. No? El mateix, no? Hi ha països, en aquest cas, per exemple, Finlàndia, per qüestions climàtiques, té molt poca biodiversitat en els seus boscos. Bàsicament produeix tres varietats, l'avet, el pi vermell i el bedoll. Però, en canvi, els nostres boscos, els entorns més centroeuropeus i del Pirineu, tenim una diversitat biològica i genètica que vull recordar que és la primera decisió de lluita contra el canvi climàtic, és preservar la biodiversitat, no? Per tant, diguéssim, aquesta gestió, aquesta demanda que fem sobre el bosc no és de qualsevol forma, sinó que és d'una manera absolutament treballada, pensada, articulada, i per tant no pot ser de qualsevol forma. Dos dades també molt interessants, no? La primera dada, no? La diu, a França, 2/3 del creixement biològic anual, 85 milions de metres cúbics, s'aprofiten, no? Només 2/3, hi ha 1/3 que encara genera problemes, però la segona és brutal. La segona, quan ens la van dir en allò, diu, a Finlàndia els boscos produeixen la quantitat de fusta per la construcció local d'un any en només 10 hores. O sigui, en només 10 hores els boscos de Finlàndia fan tota la fusta que el mercat finlandès de construcció en fusta necessita. La diferència és que a Finlàndia exporta molta fusta, però l'altra part és que Finlàndia produeix molta, transforma molta fusta en paper. I a França... Més del 80%. Més del 80%. Vale, clar, si nosaltres no utilitzéssim la fusta per paper, l'utilitzem només per construcció. Una vegada vaig calcular això, i els boscos europeus produeixen la fusta necessària
per construir 7 vegades a Europa cada any. O sigui, en sobre... Per tant, no és un problema de recurs. Eh? No és un problema de recurs. Bé, ara entrarem una mica en l'àmbit més, diguéssim, una mica més dur, més específic, però en el qual nosaltres defensem que el paper de la construcció en fusta, com abans apuntava el Dani, té a veure amb la relació, amb la creixent demanda per les directives i de comú acord d'una reducció important, un augment de l'eficiència energètica dels edificis, per tant, uns consums molt baixos energèticament i, per tant, l'energia necessària per utilitzar l'edifici ja és pràcticament residual i, en canvi, és quan apareix d'una forma molt important l'energia necessària per construir els edificis o per construir els materials per construir els edificis. I és aquí on la fusta torna a ser un material absolutament imbatible. Primer, per la menys quantitat de fusta necessària en pes i després, òbviament, pel seu grau de renovabilitat, la seva baixa també conductivitat tèrmica, etc. Això mateix, etc. No? Bueno, el primer és... des del 2002 fins ara hi ha hagut unes directives, la EPBD 2002, després la EPBD 2000, la barra 2031, després pues, la modificació de la de 2010, que és la del 2012, i bàsicament pues, el que ens diu és que per a finals de 2018 els edificis públics de nova construcció seran de consum energètic quasi zero, nil i zeros, ¿vale? Nil i zeros. I per a finals de 2020 el resto, que vol dir tot els privats. Llavors, què vol dir un nil i zero? Pues un nil i zero en Energy Building no se sap exactament què vol dir. Al nostre país. Amb el nostre país. Però hi ha estudis, van diversos estudis comparats sobre què estava fent Europa. Per exemple, mira, en aquest plano pues, surten els que han informat sobre què faran amb els nil i zero i els que no saben què faran. O sigui, hi ha dos països d'Europa que ni tan sols han enviat els informes. A Espanya tinc una barra de... Jo tinc la carta, la còpia de la carta. Han enviat la carta dient que, bueno, que ells es definiran el 31 de desembre del 2018, un dia abans de que sigui fer bé efectiva la norma. Bueno, els nil i zero emission building són bàsicament... Passo? Sí, passa. Són bàsicament, a veure, si nosaltres agafem i amb els 32 quilos no ho fixeu gaire, diguem que un edifici té una part d'energia, que aquí serien els vostres antics 150 quilowatts metro quadrat, i després aquí dalt doncs, normalment hi ha uns 3.300 quilowatts elèctrics amb tota la resta de coses, i amb matisos. A veure, a Espanya doncs, normalment ara els edificis mitjos doncs, estarien doncs, més o menys, estan en 10.000 quilowatts any i els unifamiliars doncs, de l'ordre de 7.000 i els plurifamiliars de l'ordre de 12.000, 13.000. I això seria l'energia per construir. Realment, això, quan es va fer això, que es va fer per el 2007, això es va haver una colada perquè això està medit amb CO2 i en aquell moment es defensava que el quilowatt d'electricitat català era més eficient que l'espanyol. Això és difícilment argumentable perquè bàsicament com que teníem dos nuclears en allà i seríem independents, doncs aquelles dues nuclears eren nostres i els nostres quilowatts eren més nets que la mitja. No, això es té que multiplicar per dos. I quan això es multiplica per dos, bàsicament això es multiplica més que això d'aquí. Però el que és important és que aquí hi ha una part que és l'energia útil, aquí hi ha una part que és l'energia gris de la superestructura i aquí hi ha una part important que és el 20%, 25% del basement, del pàrquing. Que és una energia, o sigui, una quantitat de material destinada a acollir un ús molt estrany i molt particular, que és deixar un vehicle, diguéssim, allà quietet, i en canvi s'emporta una quantitat de pes formidable. O sigui, formidable. A part de la, diguéssim, de l'esgarrapada que li fotem en el terreny, que és molta energia consumida, no? Tiro? Sí, tira. Llavors, això és l'energia necessària per construir, és un any, i això són els anys de vida útil. Els anys de vida útil, la Unió Europea ja ens els fa comptar amb el cost global a 30 anys.
És discutible que siguin 30 anys, perquè hi ha parts de l'edifici que tenen més vida útil. Hi ha parts de l'edifici que tenen menys vida útil. Això ho veurem després. Però amb energia, o sigui, amb energia incorporada hi ha components que tenen 100 anys de vida, hi ha components que tenen pues, 10 anys de vida, o bombes de calor, jo què sé, poden tenir 7. I per tant el que es fa és amortitzar aquesta energia amb 30 anys de vida. Si ens mirem l'energia aquesta d'aquí, que és l'energia útil, bueno, doncs, tots sabeu que la Unió Europea va apostar per uns edificis de consum de molt menor consum, que són els edificis passius, i mitjançant un projecte, que és el projecte Cepheus, es va demostrar amb tota una sèrie de blocs construïts a Europa que això era perfectament possible i que era perfectament possible assolir demandes de 15 kW. Per tant, què passa? Que tota aquesta part d'aquí es podia baixar fins a una demanda de 15 kW. Per això doncs, la Unió Europea i els Estats Units s'han posat les piles amb programes de simulació energètica i realment pues, això segurament ha sigut de les coses que més ha canviat en els darrers 5 anys o 10 anys amb l'arquitectura europea. No? Això té unes formes de fer, a poc a poc pues, es poden fer edificis passius amb el que vulguis, amb palla, amb el que vulguis. Els components de finestres, pues, per exemple a Andorra, pues, segur, o teniu triples vidres, o segurament no hi arribareu als 15 kW. I després hi ha coses com l'estanquitat a l'aire que bueno, pues, encara que a les escoles d'arquitectura ells deien que té resistències a acceptar això, però l'estanquitat a l'aire és crucial, és importantíssima i per tant, fins i tot en qualsevol diagnòstic ja tenim que fer blower doors des per tenir una idea de què passa amb els edificis. Llavors, exemples d'aquests pues, sempre n'hi ha hagut, o sigui, aquí al costat teniu el senyor Trombe que feia les seves cases solars fa 62, o sigui, que tan difícil, no vull dir, irradiació n'hi ha, per tant és perfectament possible arribar amb els estàndards de casa passiva, però el que passa és que el nivell zero és una casa passiva que produeix la mateixa energia, en principi primària, que necessita. A veure, bàsicament a Europa hi ha 60% d'edificis unifamiliars, 65% i 35% de plurifamiliars. Llavors, al nord d'Europa n'hi ha més encara. I amb edificis unifamiliars és perfectament possible ser excedentari i servir les ciutats. Això amb el Mediterrani no és possible, perquè nosaltres tenim molts més edificis plurifamiliars. Nosaltres tenim un 70% d'edificis plurifamiliars i un 30% d'unifamiliars. Per tant, això, de França cap a dalt, pot alimentar les ciutats. Per què? Perquè el que produeix aquí a sobre, és excedentari. I aquestes són les regles del nivell zero. El nivell zero és, bueno, pues en principi, el que farà és un edifici de passiu de 15 kW de demanda que produirà 95% de la seva demanda d'aigua calenta sanitària i que segurament podria ser excedentari amb electricitat. Si és excedentari amb electricitat, el que passa és que algú té que recollir aquesta electricitat. I com es recollirà això? Pues, el que vam veure amb els centres d'investigació francesos sobre energies renovables és que el que estan fent és assajant bateries. En entorns de densitats mitges, assajant bateries per carregar aquestes bateries i amb aquestes calcars de bateries vendre l'energia. On et deixen entrar és a la producció de fotovoltaica. Et deixen veure alguna cosa a les bateries, ja menys, però no et deixen entrar i veure què estan fent és amb la gestió de l'electricitat. Perquè el que passarà és que hi haurà. Això va directament contra el model energètic. El que pot passar és que una població se digui excedentària en electricitat, per baixa densitat, i vengui electricitat a una població més densa que necessita electricitat. Llavors, informàticament, ara el nostre mercat de l'electricitat, especialment l'espanyol, és el segon més car d'Europa. El preu del quilowatt varia hora a hora i és increïble com varia i el que li costa a les butxaques de la gent. És increïble.
Llavors, què passa? La gestió hora a hora d'això, si tens capital per gestionar aquesta emmagatzemada d'electricitat i vendre-la just en el moment que t'interessa, pues què passa? Que pots fer, pots convertir el sol en electricitat. I la nova especulació. I l'electricitat val una fortuna. ¿Vale? I per tant, això està canviant les regles de joc. Això vol dir que clar, els edificis i començaran a... hi haurà moments en què s'alimentaran, hi haurà uns moments en què crearan uns petits excedents i s'acumularan, hi haurà moments en què tiraran a la xarxa quan sigui més car, hi haurà moments que recuperin de la xarxa quan sigui més barat i amb això s'alimentaran. ¿Vale? Esto com, tampoc és tan diferent, l'arquitectura serà un poco diferente però no massa diferent i ja està, això ja està aquí. Llavors nosaltres, això, passa a la següent, això és el nou, el balanç, no? El balanç quan això són, passa d'aquests quilowatts a 15 i resulta que aquesta part d'aquí, o sigui, la part elèctrica, pues, ets capaç d'autoproduir-te, pues, això produeix més del que consumeixes i arribes a acostar-te a ser un neutral. Però què passa amb això d'aquí, amb l'energia gris? Pues si amb l'energia gris és capaç de fer un edifici, o sea, si l'energia útil és zero, tot el CO2 està en l'energia gris. Llavors, pots reduir l'energia gris? Sí, amb sistemes constructius que redueixin l'energia gris. Llavors, què passa? Pues, la nova batalla serà aquí, estarà aquí. Nosaltres podem pensar un sistema constructiu que baixi això? Pues sí. ¿Cuánto? Home, a la meitat. Un edifici de fusta pot baixar aquesta energia gris i el CO2 arrossegat al 50%. Molt més no el baixarà, perquè no, un coeficient, el factor 10 com l'energia útil, això no. Perquè necessites transport i necessites coses. ¿Vale? Quan serà, jo sempre faig la primera pregunta, quin serà el primer govern valent que posarà fiscalitat a això? No? Que incentivarà això i que gravarà l'altre? Quan es faci això, llavors és quan, com ha passat amb el sector de l'automòbil, quan la fiscalitat ha premiat els que metien menys de 120 grams quilòmetre, doncs escolta, allò es venia com a xurros, no és que la gent s'hagués fotut més militant, sinó que allò estava incentivat. Per què no es fa? És una pregunta que deixo i que tinc les meves hipòtesis, però que cadascú que es faci. Per què no s'incentiven aquest tipus de coses que són fàcilment incentivables? Hi ha àmbits que es fan, no entenc encara per què no es fa, perquè, torno a dir, tecnològicament el recurs existeix la indústria, etc, etc, i en canvi i l'oportunitat està, no? Encara m'ho segueixo preguntant. I abans, això de la directiva, no, però hi ha una finestreta. Hi ha una cosa que es diu el reglament 244 de la Unió Europea, que ens obliga, això, ens ho va, doncs hem fet la mili, hem fet un projecte europeu i ens van obligar a aplicar, a aprendre a calcular el cost global. Per tant, això ho tens que calcular. Llavors tens que calcular el cost de la vida útil del teu edifici a 30 anys. Pues una de les coses que pots incorporar són els costos d'emissions del CO2. Per tant, si vols, tu podries incorporar el cost de fabricació de la fabricació del teu edifici en CO2 i incorporar-lo amb el cost global. Això, el reglament et diu que esto si procede, per tant ho podria fer. Només cal dir que proceda i ja està. Ja tenim el mercat en marxa. Molt bé. Vale? I per tant, què passa? Pues, senzillament, quan tu ho agafes i estudies l'energia incorporada i les emissions incorporades dels materials, pues, bàsicament tens un material que és sumidero, que és neutral amb les taules, i bàsicament l'altra cosa que és molt important és amb el cicle de vida d'un edifici hi ha parts de l'edifici que duren 7 anys, hi ha parts de l'edifici que duren, el que sé, les finestres diuen que duren 25 anys, però és que l'estructura pot durar, quant dura l'estructura? O més. Aquí és una, diguéssim, està molt bé sistemes actius de gran eficiència, no? Diguéssim, molt aficionats als enginyers a col·locar tubos meravellosos i màquines fantàstiques, però són obsolets, o sigui, duren molt pocs anys una estructura de l'edifici, duren moltíssims anys i és el que pesa més de l'edifici. Per tant, és molt interessant treballar sobre aquesta dinàmica, i no quedar enlluernat pels fantàstics cops que ens donen unes determinades màquines de climatització, que sé que al cap de 8, 10, 15 anys com a màxim tindré que substituir. I per tant, quan jo calculi el cost global,
un valor a 30 o a 50 anys no és tan eficient llavors. Sí, el cost global és molt és un poc antiintuitiu, ¿vale? Perquè coses que, si tu mires una imatge fixa d'un edifici, dius, ostres, és molt eficient. Però clar, com que cada component que et dona aquesta eficiència té un temps de vida diferent, doncs quan agafes això i cada vegada resulta que un component que dura 7 anys et tens que substituir, tens que posar capital una altra vegada, capital una altra vegada, capital una altra vegada. Si el teu sistema útil, el sistema actiu, doncs resulta que és un sistema actiu que té un cicle de vida de 30 anys, és només capital una vegada. Vale? Per tant, en termes constructius passarà el mateix. Per tant, és una cosa que tens que calcular, perquè realment no saps molt bé el que sortirà. En rehabilitació, perquè us feu una idea, habitualment el més car acostuma a ser no fer res. O sigui, quan tu calcules el cost global, no fer-li res a l'edifici és caríssim al cap de 50 anys. I per tant té una repercussió. També el cost global és una curva que fa així. Es diu, el global cost també té una curva en què té el punt més baix amb un centre. Llavors, no fer res és sempre el més car. I a mesura que vas invertint en eficiència, com que et fan calcular el preu de l'energia al futur, amb una inflació, amb un cost per sobre de la inflació, doncs a 30 anys doncs el cost de l'energia va pujant. Llavors, més eficiència vas baixant, però arriba un moment que et pots passar d'eficiència. O sigui, el cost posat en eficiència fa que el cost global torni a pujar. Tindries que estar sempre en el punt més baix o quan comences a pujar. I allà hi ha qüestions socials que també avancem, que seria una cosa. Vale, per tant, això seria un edifici de baix carboni i un edifici de baix carboni, doncs... Amb fusta, és imbatible fer-lo amb fusta massissa. Per tant, tornem a... Després d'aquesta pirueta per explicar una mica l'eficiència, acabem un altre cop a la utilització de la fusta. Aquí no sé si podies comentar alguna cosa, tiro. Molt bé. I per tant, el que sortiran, quins són els productes que surten? Pues coses d'aquest tipus, no? Aquestes les més fashions, altres més no sé què, el que vulgueu. Però, diguéssim, allò que fèiem habitualment amb alguns materials d'origen, diguéssim, estrany, o segons quines contrades, doncs torna a ser, d'alguna manera, un retorn, però no amb els modos aquells que veiem, sinó bueno, amb una construcció ràpida, neta, precisa i totes aquelles coses que veurem més endavant. Amb rehabilitació es pot fer alguna cosa amb fusta? Mare de Déu, O sigui, mare de Déu si es pot fer, O sigui, en aquest cas, us presentem aquí un dels molts projectes, per exemple, europeus interessants, el projecte TES, un projecte de transfronterer entre finlandesos, austríacs i alemans, en el qual, d'alguna manera, amb uns sistemes prefabricats molt importants, es fan embolcalls exteriors, evidentment d'edificis convencionals, minerals, a partir de sistemes vinculats a la fusta. Perquè són, com deia abans el Dani, molt més fàcils de transportar, molt més fàcils de prefabricar a taller, produïbles, són molt més lleugers, d'alguna manera, i donen les mateixes prestacions. Aquí veiem, d'alguna manera, imatges dels tallers de prefabricació. També pots provar, fer l'assaig d'estanquietat a l'aire. O sigui, realment, d'alguna manera, són... I la veritat és que visitant algunes factories per centre Europa és espectacular, la velocitat de construcció i, sobretot, les prestacions O sigui, el poc farragoses que resulta aquest tipus de construcció respecte a altres prefabricacions més convencionals, més de setanteres o vuitanteres, que eren molt més pesades. No? En aquest sentit, posades d'obres, òbviament, els mitjans... si imaginem façanes més pesades o façanes més lleugeres com aquesta, doncs els mitjans de producció, de transport, etc, etc, tot se'n beneficia. Els mateixos sistemes poden ser d'un tamany més gros, en fi, totes aquelles coses que molts de vosaltres ja coneixeu, no? Però clar, ja no és ciència-ficció, diguéssim, que això està perfectament testat i funcionen i hi ha moltes experiències en el mercat. Evidentment, dona resultats com aquests, no? Les termografies, bueno, doncs a la façana, a la part de superior ja s'ha fet l'actuació, a la part inferior encara no, i per tant dona resultats realment espectaculars. El següent bloc, com us dèiem abans, és, bueno, ens centrem concretament dels moltes tipologies sistemàtiques, maneres de fer vinculades al món de la fusta, que n'hi ha de tota la tradició i dels últims temps, ens ha interessat especialment un, que és aquest que hem comentat, l'eclosió del CLT, no? dels contralaminats, d'alguna manera dels taulers contralaminats, perquè creiem que tenen una manera de fabricar-se, de construir-se, de transportar-se
molt, molt, molt operativa, molt operativa. I això els està fent amb habitatge unifamiliar en l'entorn on estem nosaltres, entre un 20 i un 25% dels dos últims anys de l'entorn, diguéssim, del Vallès, veus una quantitat de cases construïdes d'aquesta manera i de gent que no és gens militant, ni molt menys, no? Senzillament dius, hòstia, i tu preguntes per què i tots et diuen, diguéssim, hi ha una, diguéssim, mesura, i llavors aquí hi ha una economia, diguéssim, un cost del material algo més elevat, però una economia perquè l'obra viva està només durant 9 mesos i per tant hi ha una economia real. Hi ha, si allò va al mercat, evidentment el mercat ho assumeix a una velocitat molt més ràpida i per tant qualsevol promotor entén que si pot posar el seu producte al mercat en 9 mesos en comptes d'en 18, doncs allà hi ha un guany, no? Hi ha un... I és, diguéssim, són arguments una mica que a nosaltres ens molen poc, diguéssim, no? Hòstia, però el mercat és el mercat, no ens hem d'oblidar, i per tant si volem d'alguna manera entendre com funcionen moltes de les lògiques, després pel camí serà més saludable, serà mediambientalment imbatible, etcètera, etcètera. Però si no fem propostes que el mercat pugui acceptar amb les seves regles de joc bastant escarosetes, difícilment podrem d'alguna manera tenir una presència real, no? I per tant aquí d'alguna manera us portàvem la nostra experiència sobre la CLT després d'haver visitat fa 15 anys ja la primera fàbrica que vam veure de KLH, una de les primeres marques, a Àustria, no? A un poblet que ens ensenyaven fotos de 20 anys abans que es morien de gana, i ara un poblet espectacularment, diguéssim, havia a l'Estíria, diguéssim, austríaca, a la qual d'alguna manera havia generat tota una economia d'escala formidable. I després de KLH van aparèixer altres marques, Winterholz, Stora Enso, etc, etc, i això ha fet que en el nostre país, Espanya en aquests moments, Egoin ja faci 5 o 6 anys que fabrica en pis radiat al País Basc, i tot just fa un anyet i mig Fusta Sebastià s'hi està posant, no? I per tant comencem a veure la llum d'un cert producte de proximitat, segurament amb més dificultats perquè no té les qualitats, perquè requereix unes fustes d'una qualitat que no tots els àmbits la poden oferir, però com a mínim una aparició bastant important. Farem una mica de cronologia de les nostres 5 o 6 d'alguna manera experiències, i algunes d'elles ja fetes, i per tant podreu veure una mica, els que no conegueu, de què va la cosa, no? La primera és un Solar Decathlon, aquest concurs d'universitats entre de cases d'eficiència energètica, en les quals nosaltres defensàvem que una casa molt eficient, on es fa molta energia i és molt eficient, com hem dit, com hem vist abans, l'energia incorporada pesa, i per tant la nostra estratègia d'alguna manera era, sota un espai intermig, col·locar 3 modulets de fusta contralaminada que ens permetien construir-los nosaltres mateixos. Aquí veiem a l'escola, no? Algú del Vallès que es va perdre aquestes, on estan... Tot això t'ho vas perdre, xaval, i realment és una llàstima perquè els últims 4 o 5 anys ha sigut espectacular a l'escola, no? En aquest sentit, el dia que arriben, no? Fixeu-vos aquí els... A mi m'agraden molt aquestes fotografies perquè això són alumnes, no? Aquests són alumnes que estan dirigint l'operació de descarregar, sí que hi ha una persona amb la grua que ens ajuda una miqueta, però tot això són alumnes. Els alumnes munten tot això d'aquí, els alumnes després la carreguen sobre el camió, l'estan muntant, etc, etc. Esclar, diguéssim, això és la maqueta grossa, per entendre'ns, no? I per tant, aquesta idea de maqueta grossa molt ràpidament, això és aquests cubículs, aquests 3 cubículs d'aquí, es van muntar en 4 hores. Hòstia, això ja, clar, en 4 hores hem passat d'aquesta imatge a aquesta imatge d'aquí. Hòstia, això és diferent. També té una explicació, tot això, que vindrà a la... Clar, aquí veieu el que és un Solar Decathlon. Un Solar Decathlon és una prova que en 12 dies s'han de muntar les cases. Clar, en 12 dies tu no pots anar... Sóc el del formigó, diu, escolti, vostè s'ha equivocat de fira, no? O sóc el del totxo, no, escolti. Va passar, va ser molt divertit, a l'edició de... la tercera edició que vam anar, que era la de París, els romanesos tenien un aplacat de pedra. I una setmana després de que s'hagués iniciat la medició dels prototips, encara estaven col·locant pedres. Me'n recordo els romanesos col·locant pedres, o sigui, el dia... El dijous tu tens que acabar, i me'n recordo, arriba, estàvem allà i tothom dient, bueno, a veure qui se queda per el camino, i arriba el romanès ple de pols, i nosaltres no acabarem. I a la nit següent estava plovent i estaven muntant sota la pluja. Al final la gent, que no és gent solidària, va començar a ajudar els romanesos. O sigui, no et pots equivocar en una qüestió de temps amb el Solar Decathlon. I per això aquí és que no hi ha discussió. Això és molt més eficient.
Molt bé, aquí veiem els, bueno, les fotos dels nostres alumnes, orgullosos, ensenyant la seva caseta, no? La seva, el seu hivernacle enorme amb els tres cubículs interiors de CLT, dissenyats i dimensionats perquè no hi hagués merma pel transport, per totes aquelles coses que quan tu projectes un edifici convencional no tens en compte, no? I en canvi amb un edifici de CLT has de tenir en compte com es despieza, els tamanys tan grans, com es transportaré, etc, etc. I això té unes altres regles de joc, però un cop enteses, hòstia, la velocitat de construcció és formidable, no? I clar, que ara un usuari també no professional, a un client, per exemple, que en, una, en quatre dies veure com d'aquell solar buah, se li munta a casa seva, és una cosa que és fascinant per ell també. Després, evidentment, ve tot una... Però veure ja el volum fotut és una cosa realment bastant impressionant. Val? El segon experiment, ja vam dir, escolta, en comptes de portar-lo a l'Art Deco, ja va ser l'Escola d'Arquitectura. Ens vam atrevir, en 15 dies, al mes d'agost, abans que els alumnes tornessin, a ampliar la biblioteca de l'escola, amb quatre alumnes d'allò. Això era una antiga, veureu les fotos d'obra, era una antiga, els que conegueu el Vallès, una antiga jardinera, on havien posat tots els residus de l'obra, la vam buidar, i a dintre vam fer l'ampliació de la biblioteca. L'únic que vam tenir que posar és una tapa recolzada amb un perfil, amb una L del zinc, una tapa que es va posar en una hora i mitja i amb una escala, que queda, no queda en aquesta fotografia, que ja l'havíem muntat prefabricada. Esclar, nosaltres vam poder muntar l'ampliació de la biblioteca en 15 dies abans de començar l'escola, quan l'escola, recordo, de Barcelona van estar 2 anys d'obres per fer la seva biblioteca, no? Clar, això davant de... I a més gestionat pels alumnes, no? Això ens donava molta confiança en aquest sentit. Aquí veieu els elements crus vistos, i clar, tots els materials vistos, això era USB muntat per nosaltres i les plaques que ens ajudaven un camió auxiliar però dirigides pels alumnes, no? Clar, que els propis alumnes es facin la seva escola és una cosa que deixa una petja, per això et deia que tu vas perdre, perquè els que van participar, hòstia, els hi deixa com una... com un coneixement corporal de l'arquitectura que és molt diferent de les classes de religió que ens feien els bons professors, diguéssim, no? Bé, aquí veieu, no? La jardinera buida, no? Elements com aquests d'aquí, l'escala, que no té cimentació i que només aprofita aquestes pantalles i treballa en voladiu, o sigui, clar, és una maqueta, és com una maqueta, funciona estàticament, per tant té molt bones prestacions en aquest sentit. O la cobertura aquesta, torno a dir que en una hora es va arribar a cobrir, els que conegueu l'escola, aquesta és tota aquesta part d'aquí baix, que ens vam atrevir a buidar fins a no descalçar les sabates, aprofitar el mur que el senyor Nadal ens havia deixat, posar-li una tapa i únicament fer un forat i que penetri allò. Amb 80.000 euros vam fer el 25% més de la biblioteca. L'Escola de Barcelona havia fet la seva biblioteca que havia costat 1.200.000 euros. No? Clar, això davant del rector també va molar, diguéssim. En aquest sentit. Bé, un cop ja ens atrevíem, vam dir, escolta, vam trobar un client interessant, no? Un client conegut, que un senyor d'estructures metàl·liques, que li vam dir, escolta, tu vens estructures metàl·liques, però tot el que no sigui acer serà fusta. I vam arribar a aquest acord. Inclús vam arribar una mica amb alguna conya, en el sentit de dir, aquesta imatge d'aquí que sembla tot metàl·lic, és fusta pintada de color plata, diguéssim, eh? O sigui, un homenatge, en aquest cas, al Richard Neutra, als anys de la Gran Depressió, pintava els seus perfils de fusta de color metàl·lic perquè semblessin metàl·lics, que era el modern, però allà darrere hi havia la fusta, no? Doncs tota aquesta façana d'aquí és tota una façana de fusta, que sembla metàl·lica, però amb uns tancaments, tots els interiors d'un pati també bastant important de relacions, tots els materials que veieu són fusta. Els únics que, sí, evidentment, l'estructura primària és acer, perquè aquest senyor ven acer. Si no, també hagués sigut fusta. Com no podia... Clar, en el muntatge de les façanes, que es van muntar en una setmana i mitja, venien aquests espaguetis de 6 centímetres de gruix, de 12 centímetres de llarg, directament del camió que venia, en aquest cas, no teníem encara Egoín, no fabricava, i va tenir que venir d'Estíria, del KLH, no? Havia fet 1.200 quilòmetres, però amb un camió venien totes les façanes, no? I llavors les anàvem muntant, prefabricàvem aquí a baix amb els aïllaments de fibra de fusta, li posàvem la nostra barrera, permeable amb els dos sentits del Solitex, i bueno, i vestíem, no? O sigui, era una combinació d'acer i de fusta. Això està a Vilaseca i està ja porta 10 anys en funcionament, l'edifici, i amb unes prestacions tèrmiques fantàstiques. Vilaseca, eh? No allò a Vilaseca. L'última cosa que estem fent, això ens arriba la fusta el dilluns de la setmana que ve, això és una cooperativa d'habitatges amb CO2, té la planta baixa de formigó i són 6 plantes estructurals de CLT, de contralaminat, o sigui, cada setmana es pugen 3 plantes. Serà allò típic, a l'edifici més alt d'Espanya, és igual, collonades, però ja són 6 plantes. En aquests moments, una fotografia de fa 2 dies, bé, això serien estudis,
barrejats amb l'eficiència, en els quals el pes de la seva de la fusta, doncs, es té en consideració igual que altres paràmetres més convencionals, el que dèiem abans, no? La reducció espectacular de la útil, i per tant l'energia grisa té una, l'embodi té una importància formidable, i això és d'alguna manera l'únic de formigó que es farà, perquè és la, diguéssim, hem convençut a l'Ajuntament de Barcelona amb les normatives de l'Ajuntament de Viena que la planta baixa, sent de formigó, fa el transfer important, i a partir d'aquí podem aixecar-nos amb fusta, no? Vam fer la primera colla, no? Posem la primera fusta d'una altra manera d'accedir a l'habitatge. En comptes de la primera pedra, bé, posem la primera fusta, aquí ens veiem a nosaltres enterrant un trosset de fusta en el que anomenàvem el pàrquing, no? Perquè també una de les coses que havia aconseguit és que els xavals havien declarat que no volien cotxe i no sé quantes, i no volien enterrar aquelles quantitats de formigó allà sota, no? Clar, això està passant ara, eh? Torno a dir, això és una foto de fa dos dies, i la setmana que ve comença a pujar la fusta. Això és Barcelona, ja no és una cosa de ciència-ficció o d'aquells finlandesos que foten no sé què. Això és una cosa real, i per tant, està aquí. La última notícia ens la va donar ahir al matí. Hem assessorat nosaltres a un dels participants del concurs de Glòries de Barcelona, que és un concurs de 300 i pico habitatges. Bé, vam tenir la sort de guanyar, ahir ens ho van dir. És un marrón de collons, eh? O sigui, aquí un follón de molt cuidado i tal, però heu guanyat l'ordenació, els sistemes constructius i tal, i si fem una passejada pels sistemes constructius, unes prestàncies comprovades com les que té aquest, nosaltres seguim apostant d'una forma molt important, perquè el 70-80% del pes de l'edifici se'n va amb aquest material. Anirem ràpids perquè em sembla que anem ja una mica justets de temps, no? No? Anem bé? Com anem? Anem bé? Molt bé. Queixeu-vos, si us plau, si la cosa no funciona, se les vull. Molt bé. Clar, tenim molts referents, o sigui, a Europa, i aquí us recomano que visiteu, doncs, jo que sé, tot el Subtirol, l'antiga, el nord d'Itàlia, no, allà no parla ningú italià, tothom parla en alemany, evidentment, tota la zona d'Estíria a Àustria, tot Suïssa, una part molt important de França, tota Àustria, etcètera. Però tota Finlàndia, Noruega, evidentment. Però una regió, com dèiem abans, que a nosaltres ens interessa especialment, sobretot des d'un punt de vista estratègic com a país, és la regió del Vorarlberg, la regió austríaca del Vorarlberg, i a més que crec que pot ajudar, i ara arribo a Andorra, pot ajudar d'alguna manera a establir un cert comparatiu. Té mesures, ara veurem una mica els tamanys, això és el Vorarlberg, no? Si veiem aquí el mapa de Suïssa, d'Àustria, tota la part boscosa important d'Estíria és aquesta part d'aquí, el centre seria Graz i companyia, tot el Tirol, però la part més xula és aquesta, el Vorarlberg, tocant a Suïssa, el llac Constança, és tota aquesta la regió, una regió, pels que el conegueu, això és el Rin, no és qualsevol riu, aquesta és una part muntanyosa molt important, diguéssim la fàbrica de boscos, i aquesta seria la plana, on estan els tallers, on estan les ciutats, on estan les fàbriques, no? Què és l'interessant del Vorarlberg? La primera cosa és que, bueno, està com unes 4 vegades i mitja més habitants que vosaltres. Em sembla que vosaltres sou com els 89.000, entre 85.000 i 90.000 habitants. Ara hem baixat una mica i ha fet el cap la gent, no? Molt bé. No, clar, en fi, diguéssim, entre 5-6 vegades vosaltres. El mateix amb metres quadrats. Em sembla que vosaltres sou 400 i pico quilòmetres quadrats, aquí estem sobre els 2.600. Però, amigo, el 37% de la superfície de bosc, Andorra és el 39% de superfície de bosc. Per tant, la proporció, són proporcions, diguéssim, de la mateixa família. De la mateixa família. Bé, doncs, els dos últims anys, la construcció de fusta d'aquesta regió amb habitatges, de classe A, diguéssim, de tots els habitatges construïts, el 21% són de nova planta, són amb fusta i de classe A, de diferents sistemes constructius. O sigui, la cinquena part dels habitatges que s'han fet els dos últims anys d'aquesta regió estan fets amb construcció en fusta i de classe A d'eficiència, no? Clar, això és lo interessant? No, només això. Lo interessant és que l'aposta per la fusta és una aposta estratègica, en el sentit, una de les apostes estratègiques. En el moment en què cau fa 50 anys la indústria pesada que estava instal·lada a les vores del llac Constança, cau, sobretot a la ciutat de Bregenz i companyia, cau i es desploma. Home, doncs passa a ser durant 4 o 5 anys una regió bastant pobra i fan apostes per dos vectors. El vector tecnologia, i per tant nanotecnologies i indústries, diguéssim, del coneixement, i un sector de... que jo vull pensar que aquí els 3 o 4 polítics interessants a Felker es van reunir i van mirar i a veure, aquí què tenim? I el que tenien eren boscos. I van dir, doncs amb fusta. I van agafar aquesta condició rural de la fusta i la van transformar completament. I la van transformar completament i tot el ventall d'empreses, arquitectes, enginyers,
gestió de boscos, propietaris, administracions, van apostar clarament per una aposta on el centre de l'estratègia era la fusta. A nivell energètic, sobretot a les parts superiors, a la part inferior, evidentment l'electricitat la fa el riu, però tota la part muntanyosa, que és els tres quartes parts de la regió, amb les seves plantes de biomassa a cada poble, etcètera, etcètera. No? Per tant, aquesta aposta integral per la construcció i tots els elements de fusta val la pena, jo dic, els que us agradi viatjar, val la pena visitar-ho i veure tallers, administracions, etcètera. Us hem preparat, com la majoria entenc que sou, o molts de vosaltres sou arquitectes, alguns 4 o 5 edificis interessants de tipologies diferents, perquè veieu una mica fins on arriben aquests artistes. No? La primera cosa seria d'un arquitecte, el Walter Unterreiner, la fusteria Lott Bucher a Feldkirch. No? La pròpia fusteria és un banc de proves, i aquí és on bàsicament es fan construcció d'habitatge unifamiliar i plurifamiliar en fusta, un taller magnífic, on totes les peces són parts de provatures de coses i evidentment on es prefabrica el 100% dels habitatges que fan. Només fan classe A, només fan, diguéssim, Fórmula 1s, que ja són els comuns, diguéssim, en l'entorn. Visitat diverses vegades, en aquest, per exemple, els vam visitar perquè, si veieu aquesta fotografia, aquestes façanes són també de USB, lesurades, en el nostre edifici de Vilaseca, no ens atrevíem a lesurar un USB posat en aquelles condicions. Doncs escolta, ens van assessorar fantàsticament bé, vam portar el nostre client aquí a veure aquesta d'allò per tocar-ho, que els expliqués els ets i els uts, i així ho vam fer. Habitatges socials en cooperativa. La cooperativa Goje Bossi, una cooperativa que gestiona 80.000 habitatges, 80 habitatge per 80.000 persones, per tant, una part molt important de la població viu en habitatges cooperatius i molts d'ells són construïts en fusta. En aquest cas, un arquitecte de referència absoluta, el Hermann Kaufmann, de tots els Kaufmann que trobareu per aquesta zona, el Hermann Kaufmann, una referència absoluta i fantàstic, no? Amb nivells de prefabricació tan extraordinaris com aquests, no? Amb el CLT, fixeu-vos com surten de tallers les peces, no? Ja, tots els elements treballats d'una forma de seguretat. Vull dir, això són fotografies ja de fa 12 anys, o sigui que en aquest moment ja fan unes coses, veurem l'última obra que està fent, que era espectacular. Per tant, habitatges, aquí és una petita trampa, també és el Hermann Kaufmann, no és ben bé el Vorarlberg, proper, però en canvi, habitatges multifamiliars, fets amb CLT en aquest cas, no? Construïts això, en aquest cas, en 7 mesos, on CLT és estructura tant portant com a horitzontal. Aquí els amics de ProHols, que és l'organització austríaca de la fusta, van ser capaços de transformar totes les ordenances municipals de les grans ciutats austríaques per canviar l'ordenança de contraincendis. I per arribar a un acord, ja Àustria es pot construir sempre i quan facis la planta baixa de formigó, el lloc de transfer, diguéssim, entre la ciutat i els habitatges, fets de formigó, i a partir d'allà em sembla que han arribat ja fins a 5-6 plantes amb CLT com a material bàsicament habitual. Les últimes coses del Kaufmann, no? Hi ha edificis d'oficines com això ja és una passada, o sigui, estructures mixtes de formigó, prefabricades de formigó per tenir massa, i per tant, o sigui, el formigó és un material, des d'un punt de vista estructural, lamentable. Necessita la meitat del seu pes per aguantar-se ell mateix, però des d'un punt de vista d'acumulador tèrmic és fantàstic, només superat per l'aigua i pocs materials més. Ja. Per tant, la seva utilització en aquest cas no és tan estructural com d'acumulador d'energètic, com a element estabilitzador. Combinada, fixeu-vos, l'element portant és la fusta i en canvi l'element que dona inèrcia és el formigó. O sigui, cada material està utilitzat a les millors prestacions. Fixeu-vos el nivell de precisió per construir coses d'aquestes, no? Anaves a dir alguna cosa, Dani? Vale, tiro. Bé, edificis d'una dimensió, d'un calibre ja molt important, Per tant, el sector comercial, diguéssim, en aquest cas de producció d'oficines i tal, aposta claríssimament també per la cosa. El sector agrari, no? Dels primers que van començar, granges ecològiques, etc. Aquesta és la punta pala. Aquest m'encanta, no? Els bombers, no? O sigui, la casa dels bombers és un edifici de fusta, no? Això, ens explicaven que va ser una cosa molt interessant per ells, per explicar, per dir... Per mostrar aquesta cosa culturalment que tenim ficada, que les cases de fusta es cremen, i quan nosaltres expliquem a l'escola que la fusta serveix per protegir a molts edificis dels incendis i que la gent pugui sortir, clar, sempre posem que la gran majoria dels últims edificis de bombers a la zona austríaca d'això, tots estan construïts de fusta, no? Això és una apreciació que ens sembla, no?
nosaltres volem veure aquí una versió d'aquells projectes del CIFA del pavelló i tal, però en comptes d'una làmina de formigó penjada treballant a flexió, treballant amb fusta, no? Amb material de CLT, amb una tecnologia també espectacular. I finalment, i per acabar, en fi, podríem, de la regió austríaca d'alguna manera, podríem estar xerrant. Si algú està interessat, tenim inclús guies editades de referència per poder fer unes bones rutes, perquè no només és el material de fusta, sinó també hi ha una concentració molt interessant d'estudis que treballen amb la terra crua, concretament el Martin Rauch, que és un dels grans especialistes i més mediàtics, que té la seva seu a Schlins, i realment el seu taller també és la combinació, diguéssim, de la terra crua amb la fusta, realment és imbatible. Sí, això ja en termes de o sigui, els edificis seran molt eficients, però l'estabilització climàtica i el seu, sobretot a l'estiu, pues generarà problemes. I llavors, com a acumulador, el millor acumulador és l'argila. La terra crua. I per la composició de l'argila i com l'argila és capaç d'emmagatzemar l'aigua. Llavors, emmagatzemar millor la terra i la molècula d'argila millor que el ciment, molt millor. Llavors encara té més prestacions. Per tant, aquest híbrid d'elements prefabricats de terra amb fusta, això és el... Nosaltres ja vam veure els grans ateliers l'any passat. Ja els grans ateliers ja és una espècie d'organització fantàstica de 10 universitats a prop de Grenoble, que s'han unit per fer una espècie de grans tallers on fan provatures. Els últims prototips d'habitatge prefabricat que estan muntant-se a Grenoble amb aquestes tècniques mixtes fusta-terra, estratosfèric, o sigui, una cosa impressionant, feta per alumnes, o sigui, dirigida per allò, feta per alumnes en els tallers i després muntada. Com a França tenen una cosa fantàstica, la llei d'edificació i d'arquitectura aprovada recentment, farà poc menys d'un any, que és el que anomenen edificis experimentals. I per tant són edificis que de forma declarada poden estar no subjectes a totes les normatives vigents i que són edificis que estan pensats precisament per experimentar, per portar més enllà. Això genera un territori en el qual es pot d'alguna manera proposar i no anar, que aquí nosaltres ens omplim la boca de dir que som la... No us he explicat lo bonic de la Borda, per exemple. No us explico que hem estat 2 anys per convèncer els tècnics de l'Ajuntament que havien d'assumir les responsabilitats, que la cosa no tindria pàrquing, que seria planta baixa més 6 de fusta i que per tant els càlculs... O sigui, tota la part normativa va contra, directament contra aquest tipus de construcció que estem defensant. Per tant, aquesta adaptació o troba un territori de mostrar que no passa res i a França l'han fabricat, o tindrem una certa dificultat, no? I aquesta és una mica la gran dificultat que tenim nosaltres, no? És com si tinguéssim que construir els cotxes amb la normativa de fa 40 anys, no? És una cosa absolutament impensable, però amb les edificacions passa, eh? I com que ens passa, demanem coses a vegades que són inversemblants. Finalment, l'última part, el potencial de la construcció de fusta a Andorra, una gran oportunitat. El títol ja crec que ho diu tot, no? A diferència del Port Albert, i això és opinió personal, amb aquesta podeu tirar el que vulgueu, perquè com a andorrans que sou, és que vosaltres aquí encara no teniu la crisi que tenia els amics del Port Albert fa 40 anys, que estaven realment amb l'aigua al coll. No? Aquí la cosa encara funciona, sé que fa 7 o 8 anys la cosa va canviar, però encara funciona el país, i per tant encara té un turisme que l'aigua... Clar, aquells no vam tenir més remei que donar un tomb important a la seva economia des d'un punt de vista estratègic, i això els hi va permetre tornar a despegar. És possible això a Andorra? La matèria primera la teniu. Jo cada vegada que entro per allò i veig aquests catxarros que munteu aquí de formigó a lo bèstia, escarbant la roca i no sé què, ara mateix estem fotent aquí un clar, dic, hòstia, és una animalada, o sigui, és que és una brutalitat, no? Llavors, les preguntes que us deixàvem, clar, nosaltres us posem aquí un paisatge fantàstic de dir, els 85.000 habitants, m'heu dit que sou una mica menys, on estem ara, més o menys? 75, no? 75, hem perdut 10.000 tius, bueno. Els metres quadrats, els quilòmetres quadrats, encara ni els del Principat ni d'allò, encara no han pillat, encara segueixen els mateixos. Però el 39% de la superfície de boscos és una gran oportunitat, és una gran oportunitat. I vosaltres esteu en un territori, diguéssim, amb un clima molt més proper a aquests de centre europeu. Teniu unes qualitats, jo he revisat alguns documents que teniu penjats a la web de la qualitat dels boscos aquí a d'allò, i déu-n'hi-do. No sé com està l'estructura de propietat, que és una de les coses que condiciona. Però déu-n'hi-do el potencial que teniu. Potser no ho heu de fer sols, potser heu de generar, la meva proposta seria un clúster pirinenc, no? Un eix pirinenc en el qual aprenem molts dels bascos, que amb el Pide Radiat han fet meravelles, contactem amb la gent del Pallars, que està fent coses molt interessants. Hòstia, es podria muntar com una espècie de clúster molt interessant per desenvolupar aquest tipus d'històries. No apuntar-se o firmar pactes d'alcaldes i coses d'aquestes, sinó clarament passar a l'acció.
I en aquest sentit, les meves preguntetes. La primera és, quant en percent de construcció en fusta teniu aquí? Seria la primera. No s'ha de contestar, però les deixo aquí. La segona, i quant en percent de construcció en fusta de classe energètica A tenim aquí? Recordeu el Forarbe que teníem un 21% d'habitatge. Clar, la tercera, i la rehabilitació, perquè jo aquí, quan entro a Andorra, i ara feia, amb el Dani feia temps que no veníem, clar, veiem aquestes... O sigui, aquí teniu una catieta, perdoneu-me, xatarra energètica, que és una mina. O sigui, és una mina. Andorra és una mina, en aquest sentit, perquè aquí fot fred, em sembla, encara, no? Ja sé que el canvi climàtic s'apropa, però l'hivern fot un fred que t'hi cagues. Per tant, hòstia, aquí potser no farem les habitatges de nova planta, que sí, però rehabilitació les tindreu que fer sí o sí, si els preus de l'energia segueixen com anant. I per tant, una altra oportunitat molt important. Que quan pugueu respondre bé aquestes preguntes, voldrà dir que haureu fet el canvi. Moltes gràcies. Gràcies.